Es diu Newcom, és això, és una disciplina del vòlei adreçada a persones de més de 60 anys. I una cosa que us puc avançar, ja acaba de començar el partit, però una cosa que us puc avançar és que l'esperit competitiu no es perd amb l'edat, perquè, escolteu, això és un partit amistós entre el Calella i el Masnou, però aquí ja us dic que l'emoció és sent. Ningú vol deixar perdre cap punt. Hem vist alguna picada d'ull, allò que celebren bé els punts. I una de les coses que té, una de les particularitats que té, una de les normes diferents, és que aquí no se salta. Paula, molt bon dia. Què tal? Bon dia. Que dèiem, no se salta, depèn, no? En principi no està permès saltar, però a les dones que juguen a la primera línia sí que poden saltar una miqueta perquè la xarxa està molt alta. Però bueno, el Newcom, com veieu, és un esport que apareix al 1895, es va perdre una miqueta, però està enfocat sobretot per gent gran, i jo animo moltíssim a la gent gran que vingui a provar aquest esport, que sobretot està enfocat per això, per gent de més de 60 anys que vol tornar a tenir aquesta emoció, a formar part d'un club, a ser un equip, a jugar i sobretot a divertir-se. Moltes gràcies, Paula, perquè ens deien és que, clar, hi ha molta gent i moltes vegades que a la gent gran li recomanen anar a fer aquagym, anar a fer ioga, però aquí, ja us hi fixeu, l'esperit competitiu doncs no es perd. I ara deixeu-me anar a saludar a una de les jugadores del Calella, a la Mercè. Molt bon dia, passo per aquí, Mercè. Com està? Molt bon dia, bé, contenta d'estar aquí. La veia animant amb força, tota l'estona? Sí, perquè a mi m'encanta el deport, en general m'encanta molt el deport, però a la meva edat, que te donin l'oportunitat de poder practicar un deport, a més competició, això és fantàstic. Vostè és de les que competeix, perquè jo ho deia, que hi ha un esperit competitiu molt fort. Vostè és d'aquestes, eh? Jo sí. El que passa és que no fa gaire, llavors a vegades la perds, però bueno. Ara l'està recuperant. Sí. Quants anys té, si li puc preguntar, Mercè? Doncs ara 75. 75, eh? M'han dit que n'hi ha un de 76. Bueno, Per a les veteranes, por aquí anda. Moltes gràcies, Mercè. Deixeu-me que me'n vagi també a saludar algun jugador del Masnou, que són els que ara actuen de locals, els que avui estan fent de locals. Sergi, molt bon dia. Bon dia, què tal? Molt bé. Explica'ns una mica, Sergi, fiquem així que es pugui veure el partit de fons, seguim, anem cap aquí. Quant temps fa que jugues a Jo Newcom? des de l'octubre d'aquest any passat. I què t'ha donat? Què t'ha aportat? Molta felicitat. I de veritat, necessitava fer un esforç per l'edat que ja tinc i això ha sigut el meu gran què. I em deia, clar, és que ara no sé si ho voldrà dir en directe, el Sergi, però és que em deia, m'he primat quants quilos, 6 Sergi? quilos. Des de l'octubre, des que juga a Newcom? Des que estic jugant. A part de fer també una mica de dieta i això, però m'he primat 6 quilos. De veritat que ho noto i molt més àgil i tot. I també, clar, ara parlàvem amb la Mercè d'aquest esperit competitiu, però també suposo que per totes aquelles situacions que vivim al dia a dia, suposo que també va bé per deixar el cap una mica lliure, no? És ideal per la gent que ja tenim una certa edat i que segons quin esport ja no podem fer, i això ens despeja la ment, que no penses en res més que en poder jugar i quin dia et toca per tornar aquí amb amics, perquè tots els que som aquí som amics i veïns. I tant, i em deia també, clar, fins i tot en alguns moments que potser tens situacions familiars més complicades, venir aquí, venir a jugar, estar amb els amics, la competició. A mi em va molt bé, tinc problemes familiars greus i la veritat aquest descans que tinc aquí és impressionant i m'ha afavorit molt. Perquè quants dies jugueu, Sergi? Juguem només els dimecres. Dimecres al matí i estem 2 hores. Entre l'entrenament, el partit que fem amistós, entre nosaltres, i ara hem començat a jugar el primer partit amb els de Calella. Doncs moltes gràcies, Sergi. Seguirem de prop aquest partit. Ho diem, el primer partit de Newcom que es juga a Catalunya, i el que falta, Helena i tots els companys de taula, és que en surtin més d'equips, que en surtin més i que això que estem explicant avui, que és el primer partit, doncs que d'aquí poc puguem dir que ja és la primera lliga.